clarors de comerços antics, de parelles lentíssimes, infants a la placeta, de nobles campanates i gran llis de canonge d'una certa bravor de pianos usats. Mentrestant l'unitat caminava empedrat i a fulles de lletuga espargides per terra, la conca entre les cames, el rosari en família, la corda de l'escala, el carrer de la mare, el carrer del miracle i la filla major, brodant d'inicials conjugant la poesia. L'avi de costa es lent entre quatre grandons, els colcons de la taula. Una lenta tristesa, un amor, unes llàgrimes, una pobra nostàlgia. He tornat. Feia temps que no havia tornat. Les rajoletes blanques, un olor de dinars. Entre dues calors recorre uns carrers. Sé que t'he de trobar a mi. Demà, no sé. Tampoc no vull saber, no voldria saber. Sentiria les hores una tristesa. De despullar de tot allò que m'agradava, de tot allò, només en queda l'alegria. Jo només busco en tu l'alegria de viure. Només aquella joia. Només. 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 Ara que estic a punt d'estar més trist que mai, ara que em necessite vilment d'estar trist, ara que només tinc ganes d'estar alegre, ara que aquest desig és l'únic que em sosté mentre vaig i vinc i torne i canto i no dic res. Recorre uns carrers entre dues clarors i sent el menyat ocult de l'alegria i em gira un cantó. Crec que em vaig a morir. Senyals només de tu, les parelles lentíssimes, esperant-se l'engany. Jo sé que t'he de veure, el necessites que creure que tot ho he perdut ja, i que he perdut el meu dret d'un dia a l'alegria, i que he perdut el meu dret d'un dia a tu, a la teva companyia, a la teva alegria de viure. No m'he perdut tot. Però no t'he perdut encara vius amb tu i el sé. El dia del mercat, només hi ha olor de peix, una onta apretada bruta de pecador. Era alegre estimar-se. Afirmativament, anant pels carrers en interessants i coses. La vida era un carrer amb camions, i nuvis, i xiquets, i llançons estesos als balcons, i per damunt de tot, un enrenou de ferro i tribuís de dents que anaven i venien. Hi havia l'home aquell que venia diaris, i la xica de blanc assetjada per tots. Hi havia el monestir de Santa Clara, en l'aire del crepuscle tranquil, com el llum de les cases, d'un cansament dolcíssim i una sedeta